Benvinguts a Déus i Simis, amb Albert Bazán i Marc Cadafal. Hola, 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 bona nit i benvinguts a Déus i Simis. Oh, companys estimats, quin autèntic plaer poder formar part d'aquell contingut que decidiu consumir per buidar el vostre cervell de qualsevol preocupació i més un diumenge al vespre, aquell moment on seiem al sofà després d'una setmana plena de puta merda i just abans que comenci una altra setmana plena de puta merda. És llavors quan observem el reflexe de la nostra figura cansada, pensida i trista a la pantalla de la televisió i ens preguntem per què? Per què? I per això, des de Déus i Simis, l'Albert i jo fem tot el possible perquè aquest per què que us acostumeu a fer en hores baixes no arribi mai i quedi amagat entre rialles i estímuls que li facin oblidar el vostre cervell que us trobeu, sens dubte, en el pitjor dia de la setmana. El diumenge. Efectivament. I com que ja estem al quart programa i ja comencem a tenir més confiança entre nosaltres, em prenc la llibertat de dir-vos que em feia tanta mandra escriure el programa d'avui que per explicar-vos de què anirà m'he inspirat en un article que vaig escriure fa molts mesos per un treball de la universitat. Sí. Però abans d'introduir res, toca saludar la persona a qui més li agrada introduir coses. Albert Bazán, bona nit. Hòstia, bona nit, què tal? Què tal? Com estàs? Bé, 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 amb moltes ganes d'afrontar aquesta gran vetllada. Sí? Sí. Molt bé. Saps de què parlarem avui? Home, del que ens representa. Avui parlarem d'una cosa sobre la qual l'Albert i jo podem considerar-nos uns autèntics experts. Sí, amics, avui parlarem de la mandra. La mandra és una condició que, almenys jo, porto arrossegant tant de temps que crec que ja no sé viure d'una altra manera. De fet, em sorprèn a nivells extrems pensar que, de moment, som capaços de fer un programa cada setmana i no morir en l'intent. Bueno, quasi. També he de dir quasi. Que això anava a dir, que estem molt a prop de morir en l'intent. Però com anava dient, quan sembla que a poc començo a veure que d'aquesta patologia, la mandra extrema, també se surt, és quan toca parlar-ne i així ho farem. I quan dic mandra dic absolutament totes les coses que hi estan directament relacionades, com la procrastinació, la desorganització o la manca d'autodisciplina o... Hòstia. El brot, el caos i totes aquestes coses, no? El que ens representa, no? Ja ho parlarem, això. Companys, amics, tiets i coneguts, gràcies per tant. Home, i ara faig la pregunta. La gent que ens escolta, no? Albert Bazán. Sí. A qui m'has portat avui? Home, avui t'he portat una... Oh. Avui, amics, amigues, ens acompanyen aquest, al nostre programa, una persona que m'ha costat definir en aquestes 450 i escaig paraules que acostumo perfilar a la nit abans de començar a gravar. I és que avui he hagut d'aplicar una mica les normes del nostre ja famós espai, el prejudici, per poder dibuixar la personalitat que avui ens acompanya. No perquè no hagi buscat dades de la seva vida, sinó perquè l'única veritat que he conegut de la nostra convidada d'avui és la que els meus ulls mandrosos i la meva ment cada vegada més deteriorada han pogut retenir al llarg dels anys que la conec, que són pocs, però bueno. Uns quants. I és que avui ens visita una dona lluent, enèrgica, nihilista i atrapassomnis, l'Helena. I la raó per la qual és avui aquí és per l'últim adjectiu que he escollit per definir-la, perquè ha tingut la capacitat vital de fugir d'aquesta mandra que ens caracteritza a mi i a la versió millorada de mi amb menys pèl al cap. I és que ella... Menys pèl al cap, però més pèl a la resta del cos, sí. També t'ho he dit. I és que ella ha atrapat els seus objectius amb les mans obertes i no els ha deixat escapar. Perquè l'Helena ha aconseguit dues coses que si ets un bagasso com nosaltres no fas. La primera, ha escrit, dirigit i tirat endavant una pel·lícula, un film presentat a concursos on va aconseguir ser seleccionat com un dels curtmetratges finalistes del quart festival U22 de Cinema Jove. Sí? Sí. Sí. Has fet els deures, eh? Sí. I la segona, i encara més important, l'Helena va superar la mandra i va anar d'Erasmus. Uau! I no un Erasmus qualsevol, no, a l'Argentina, i no en un moment qualsevol, no, durant la millor època per anar-hi, l'hivern de 2022, a.k.a. el desembre de 2022, a.k.a. el que totes ja us podeu imaginar. Joder. Per aquestes dues raons, és aquí l'Helena. I suposo que és com el que esteu veient a mi, ja sabeu per quina més està aquí, no? En els meus ulls. Doncs la veritat és que ja no. No? Però bueno, centrem-nos. Amb les tres gràcies, el teu reconegut curt, puc dir-li reconegut? Sí, no he fet res més. M'han passat dues coses. Per una banda, el de sempre. He procrastinat el seu visionat fins avui a causa de la mandra, aquesta malaltia crònica que crec que només em desapareixerà quan em quedi calb. I per altra banda, el que torna sempre a passar, un cop has trucat al metge, has programat aquesta quedada que et removia el cap o has mirat les creacions de les persones que tens a la vora, només et pots maleir per no haver-ho fet abans.
I així em trobo en aquest moment preguntant-me per què sóc així, no? Uh-huh. Així que tant com podria dir el gat Garfield, o com bé diuen en un dels seus temes, els vols en Uau, Cacau, no sé si els coneixeu. No tinc el plaer. Quina mandra, quan és l'hora d'anar a dormir, vull quedar-me despert fins que arribi al matí. M'agraden els contes abans de somiar, però prefereixo jugar a dormiscat fins molt tard. Avui, com? La mandra amb Lena Castell. Déus i simis. La teva ignorància no té límits. Bueno, bueno, bueno. Bueno. Presentació excelsa, bueno. Magnífica. Fluida, fluida. Sí. Molt ben feta, m'ha agradat molt. Lena Castell, bona nit. Bona nit. Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar amb vosaltres, amics. Molt bé. Molt poc nerviosa. Això és positiu. Creus que, o sigui, abans ho comentàvem, no sé si ets la persona més adient per parlar de la mandra, perquè abans ens has dit que no ets gens mandrosa. No, no, no és la meva afició ser mandrosa, la veritat. Però això és totalment positiu, perquè així ens donaràs un punt de vista que nosaltres no coneixem. Ens pot donar consells per no ser mandrosa. Literalment. No ho faré. és l'únic objectiu que he d'assolir. Perfecte. Joder. Anava a dir Helena. Joder. És que és difícil, eh? Helena. D'on ve? Té pinta de francès o algo. Jo sempre m'he inventat que és rus. Helena. Però no sé si és veritat. No, no. Com tenir una segona nacionalitat mig Putin, saps? La russa. Podria ser. Consideres que la russa és una nacionalitat mig potent? Mig Putin, mig Putin. Com? Mig Putin, de Putin. Ah, mig Putin. De Vladimir. És mig passiva? Putin. No, lo siento. Bueno, en fi. Uau, estic molt exposejada ara mateix. No. Lena, de l'1 al 10, quanta il·lusió et fa estar en aquest, el nostre programa de confiança? S'ha fet el silenci, sobre sí. Els graus d'aquesta cervesa. 7,3 o 5,3. No, és broma, molt més. Una volta, com a mínim. Molt bé. 7,3. Molt bé, em serveix. Escolta'm, abans de parlar de la mandra, tu has fet un curtmetratge. Sí, exacte. De 17 minuts. 16 amb algú molt llarg. Els crèdits, no? Al final? Els crèdits, duren molt. De què va? No he tingut el plaer de veure'l. També no m'hi he posat a veure'l. Havia de descriure un programa en 24 hores i així ha estat. Molt mala feina, Marc? Molt tens. Va de les agressions sexuals en les joves d'avui en dia i concretament en les dones. I és un tema bastant més delicat per la conversa accelerada que estem tenint, però jo si vols te'l puc explicar amb més detalls, però crec que ho haurem de fer fora de camp. Val, em sembla bé. No, però també va una mica del compartir històries, no? Del compartir la teva pròpia... Tu l'has vist o no? Sí, i tant. Sí, el compartir com les teves, bueno, les teves vivències i que tothom ho sàpiga una mica, no? Sí, i com el posar-ho en comú i la solidaritat de com totes les amistats del voltant en tenir el valor de dir-ho i explicar el que t'ha passat, si molt poc per tu en comparació al que se sap o suficient per tenir un trauma. Amb quants anys el vas fer? El vaig fer l'any passat, així que suposo 20-21. Suposo, No, perquè anava a dir, no hi ha molta gent que jo conegui de la meva edat que hagi fet un curtmetratge, no? Perquè primer pensava que era una pel·lícula. Home, a veure, que l'hagi fet sí, però que hagi tingut la capacitat de moure'l una mica, no? I de que arribi a un festival. Clar, jo curtmetratges no vull ser una mica com parlar de mi, però n'he fet dos. Vas a ser mandrós, eh? Ja te'ls ensenyaré, Però, sens dubte, m'he tingut... Per quart de l'ESO, no? Per tutoria. No. Bueno, un per segon de batxillerat i un per... No, un per quart de l'ESO i un per segon de batxillerat. Cultura audiovisual o alguna cosa així, com a mínim. Bueno, sí. Però, bueno, que no vaig tenir com la capacitat de moure'ls, no? Que és una mica... I perquè jo això no ho sabia, tu, que també havies fet un curt. Sí, però no te l'ensenyaré perquè, òbviament... Get a room. Escolta'm, com ha sigut fer un curtmetratge? Vull dir, encara ja, diguéssim, reps coses d'aquest curtmetratge o ja és una etapa que has deixat enrere? No, o sigui, és com que mai pots parar una pel·li, saps? Tipo, des de que ja comença rondant curtmetratges i tot això, ho has de... Tipo, potser d'aquí uns anys vindrà alguna tele o alguna cosa que el voldrà, o simplement potser una escola d'infants. Ho has d'anar promovent. Sí. I llavors com mai s'acaba tancant realment tot el curs d'això, però jo personalment d'aquí molt poc diré prou més. Estem fartes. Perquè sí, no vull quedar-me calba als 22 anys. Mira, no tinc ganes. Però nosaltres anem pel camí. Sí, home, estem ja aquí. A les us ho heu buscat, sí, esteu fent un podcast. Exacte. Anava a dir una cosa i no me'n recordo. Perfecte. Digues l'altra, doncs. Diré l'altra. Tu has fet un Erasmus a Argentina. Uf. No, és que això és molt important. O sigui, jo ho he explicat a la presentació perquè era tan important o més que el tema del curt. Jo crec. Perquè, o sigui, jo he vist
jo perquè la segueixo a les xarxes, no, i aquestes coses. Ets un fandom. Un fandom. I he vist coses molt intenses a Argentina. Perquè tu vas anar a Argentina el novembre de 2022, època en què la gran nació va guanyar el Mundial. El Mundial. Què tal? Què tal? No et vas tornar boja? Sí, sí. O sigui, jo vaig veure un... com em van anul·lar exàmens perquè hi havia partits de futbol i després vaig estar a punt de suspendre'ls, òbviament, perquè no estava estudiant. Clar. I, es va viure com una festa nacional allà o no? O sigui, l'ambient... No, era molt raro, sí, perquè... Però des de fora potser es veu, però des de dins potser és diferent. No, des de dins, com tots els carrers... Com l'1 d'octubre. Sí, semblant, molt semblant. Què dius? Tipo, o sigui... Oh my God, sí, no, això us heu d'acostumar, hi ha gent que pixa i caga, no passa res, estem en un sòtano. Uau, vale, pues com de sobte hi havia partit i ningú estava al carrer, era com el Covid, i hi havia tota gent reunida a places i, o a cases i no veies a ningú, t'anul·laven els exàmens, era molt més prioritari. Sí, tothom, els professors miraven, no? Literalment, m'aixecava a les 6 del matí per anar a veure un partit a les 7 perquè allà... No sé, eren les 6 mentre a Qatar eren les 10 de la nit. Hòstia, clar. I tothom, hòstia, borratxo, no? A les 6 del matí. Això que no dius, ho havia pensat. Què fas? Bueno, o sigui... potser com encadenaven, no?, tota la nit i al final miraven el partit, o no? No, jo crec que s'aixecaven a les 4, no? No, s'aixecaven molt d'hora o no paraven, no sé. Hòstia, això és fantàstic. Però per què has dit que era com a l'1 d'octubre? Perquè ningú, o sigui, no veies a l'1 d'octubre per la celebració, perquè després tothom estava al carrer borratxo i celebrant coses a un obelisc. Sí. Aleshores ho entenc. Bueno, una celebració respecte a una cosa com que teòricament és top, però després acaba sent una tonteria, no? Com guanyar el Mundial o celebrar l'1 d'octubre. No, és una tonteria per un país que està al límit d'estar en crisi. Bueno, ja ho està, no? Una mica. Ja ho està una mica. Estàvem intentant posar la cara del Messi en els bitllets de 10.000 pesos. Hòstia, és fantàstic. Jo crec que hauria sigut el boom, però no ha fet. Escolta, experiència Erasmus, de l'1 al 10? Estic molt de l'1 al 10 avui, però m'és igual. Uau, molt matemàtic. No sé, no puc normalitzar. Ho has de fer, no tenim temps. Vale, Cunde. Ah, sóc tens. No sé, et posaria com... un 11, sé que és molt com típic, però tipus, per simplement vivències és molt fort. Un dia parlem de l'Erasmus en un programa. Un dia parlem de l'Erasmus. Sí, 100%. Hem de dir que tu i a mi ens ha fet molta mandra fer-lo. Això és el que he comentat. Aleshores, introduint el tema de la mandra. Sí, la mandra. Tu, Lena, no ets mandrosa, l'Albert i jo ho som molt, cada cop menys, intentem, però segur que tens moments en els que ho ets, no? Sí. Aleshores, en quin sentit ho sou més, vosaltres dos? Buah. Jo sóc molt mandrós, sobretot, bueno, pel matí, però això és una cosa típica. Bueno, sí. Però a mi em passa molt que en el moment que he de fer una cosa com molt fàcil, una cosa que sé que he de fer, em costa tant fer-la i la procrastino tant que després em dic a mi mateix, com he comentat a la presentació inicial, per què sóc així, no? Per què m'ha fet mandra una cosa tan simple i aquí em demostro que realment sóc una persona molt mandrosa. A mi em passa el mateix, i sobretot com en temes acadèmics, no? Que encara em considero logístics, estudiant. Logístics, m'atreviria a dir, com de fer gestions, no? Sí, ho entenc. O sigui, tu creus que bastant. Com quan més mandrosa ets és quan et toca fer gestions del tipus, jo què sé, anar-te a fer una revisió dental. No, això em condem molt. Les coses organitzades veus? Van molt bé. És que tu ets molt organitzada, eh? No, estàs no gaire, team, però simplement has de tenir una llibreta i ho apuntes tot. Ah, sí? I llavors jo així ho faràs 100%. El calendari del mòbil. Bueno, en veritat, Google avui calendar. He anul·lat... tenia cita amb el metge i l'he anul·lat. Ostres, per venir aquí? Per venir aquí, doncs, òbviament. Tenies cita a les 10 de la nit? Sí, exacte. M'està esperant el metge ara mateix. Escolteu, bueno, potser no ets mandrosa, però ets... Bueno, no, és que anava a preguntar si ets desorganitzada i m'acabes de dir que no. Sí, molt. O sigui... Ets caòtica? Caòtica. Aquí raó? Anem, no? Aquí anem, en veritat. Raó? Però no és el mateix ser desorganitzat que ser caòtic, perquè tu pots tenir una organització caòtica. Dintre del caos, ja. Uau, estàs parlant de l'univers o alguna cosa així? Estic parlant de la vida. Jo tinc amb dues coses, eh? Organització caòtica, perquè la meva organització caòtica per mi és organització. Jo l'entenc, la comparteixo, però a vegades no entenc la meva pròpia, llavors. Ja. Sorry. Jo he de dir que aquest programa que fem és de les coses organitzades més caòticament que he fet mai. Sí, estic bastant d'acord. I de moment funciona, o sigui que bé, bueno, no? Ja veurem a l'audiència. Cunde! Veurem. Vale, creieu que està bé ser mandrosos? Sí. Sí. Per què tu creus que està bé ser mandrosos? Gràcies. Ah.
Perquè s'ha de relaxar el cos. El públic diuen que no està bé ser mandrós. Per què no? No, no cal, no cal. Sí, simplement vull saber, vull provar de ser el meu oposat. M'agradaria ser molt més mandrosa. Tu creus que està bé ser mandrós, Marc? Jo tinc una reflexió que he pensat per fer aquest programa d'avui, i és que crec que és mandrós qui té temps de ser-ho. Hòstia, és mandrós qui té temps de ser-ho. És a dir, tu pots ser una persona ja d'origen mandrosa i tal, però, joder, si al final tens mil coses a la vida, és com el que em passa a mi ara, no tinc temps a la vida i tal, i no em puc permetre el gran luxe d'estar tirat al sofà durant 3 hores un dimarts, que és el que m'encantaria, saps? Clar, a mi m'està passant ara al tornar, que sé, soc molt més mandrosa perquè tinc molt de temps, i llavors res acaba de ser suficientment perfecte com per dir ho enllesteixo i mai tinc suficients ganes per dir vaig a posar-m'hi. Entenc. Clar, no ho entens, ara no comparteixes. Sí, sí. Tu què opines al respecte? Respecte a què? Respecte... Si està bé ser mandrós. Exacte. Jo crec que en un món ideal tothom hauria de ser mandrós, la veritat. Ah, sí? Sí. No és el món ideal que estereotípic, aleshores. A veure, explica'l. No, però perquè crec que la mandra és una cosa que hem de viure i és una cosa que hem de sentir, no? I el fet de tenir estímuls tot el dia no ens aporta res positiu. Jo què sé, ho acabo de pensar ara, mentre ho deia. O sigui, però bueno, però crec que no està del tot malament. Però llavors com no et reproduiries ni res? O sigui, simplement no faries res. Et faria tan pal reproduir-te. Si no, ni faries una paja, m'entens? Home, és que a vegades fer-se una paja fot molta mandra, sí. Ho fas una mica per obligació. Voleu que entrem en aquest tema? Podem entrar, No. No. O sigui, el tema de les pajes, no sé si a tu et passa, Elena. Vinga, va, entrem-hi. No, ja està, és una cosa i ja està. Però que quan et ve el cap... Bueno, és que això ho veu molta gent, però... quan et ve el cap... Molta gent, sí. Molta gent que conec. Vull dir, la teva mare. O el meu pare, que ens ha donat aquest espai per parlar d'això, no? Gràcies, Lluís. Culpa seva. Quan a mi em ve el cap, o a tu et ve el cap... Hòstia, doncs... I per quina jo? Va. Perdona, o a tu et ve el cap... podria ser moment per masturbar-se, encara que estiguis cansadíssim i tal, això... Fiques, a mi passa que ja no t'ho treus del cap. Llavors és com que jo he de fer un esforç molt gran per dir... Hòstia, va, vaig a dormir i no faig esforç. Saps? A tu et passa, Elena, això que diu? O sigui, Has dit Elena? No, he dit Elena. A mi no em passa. O sigui, sí que és veritat que quan penso potser em toca masturbar-me, dic, potser toca, no? Però després puc no fer-ho, puc començar i no acabar, que això també és una cosa que crec que... De veritat? Sí, crec bueno, que... Estic volant sols, herois. No, digues tu, sisplau. A tu et passa o no? Crec que no soc tan mandrosa, simplement... És que és de mandrosa, no? Acabar-se una palla, crec. O sigui, en quin moment ho penseu tant? No sé, és un gest que vas de fer tot sol. És una cosa que passa. Bueno, no sé, a mi em passa. Me'n vaig a dormir cansat i se'm fica al cap la idea. Dic, hòstia, ara no podré dormir-me fins que l'executi, no? O ara clímax. Literalment, no? No, a mi no em passa tant. Tipo, no sé, et ve de gust i dius, bueno, vaig a buscar el moment, llavors trobes el moment. Ah, però programes, el moment... Exacte, el tinc amb una nota, amb una alarma, saps? Masturbar-se. Com és tan organitzada. Molt bé. Està molt bé, no sé per què hem parlat d'això. S'estan acabant els temes que tinc apuntats, vale? Però no passa res. Creieu que és una cosa inconscient, la mandra, o que de vegades volem ser mandrosos? No. Les palles ja, tanquem carpeta de masturbació. Creieu que és una cosa inconscient, la mandra, en general? O de vegades us passa que dius, joder, ara m'encantaria... Quan dius inconscient vols dir que ve com agafada el nostre propi ésser? O sigui, exacte, que és innata. Jo crec que l'has d'entrenar. La mandra? Sí, totalment. Hòstia, és com un oxímoron. A veure, explica-ho això. Entrenar la mandra? Sí. O sigui, com si estàs molt actiu, mai podràs estar suficientment cansat per tenir mandra, que és com que estàs cansat però no del tot suficient per dir vaig a tirar-me i veure Netflix, si no estàs cansat suficient per adormir-te. Llavors has de trobar aquest limbo. Està bé aquesta reflexió. Està bé. Truquen algú, no passa res. Joder, el públic l'hauríem d'haver avisat abans. Sí. Escolteu, passarem a parlar de les cançons que hem escollit per la temàtica de la mandra. No sé si ho coneixes, Elena, però durant la tertúlia escollim cadascú una cançó. Bueno, segurament se t'ha explicat, no? Clar, ho ha de conèixer. Una miqueta, xecs. Vale. Ho has fet ara recentment, no? Exacte. D'acord. Doncs parlem sobre què és el que a nosaltres ens transporta a la mandra.
Comencem per la cançó de l'Albert Bazán Quintana. És, no? És una cançó que... Li fa mandra entrar, eh? No, sí. No, que entri quan vulgui. No, però és una cançó que a mi o sigui, literalment em transporta aquest estat, no? Perquè hi reflexiona. La tarda aquí no. És que sóc un gandul. Canvio de bàndol. S'ha acabat el saldo. Ralet, ralet. Que plogui el dineret. Per poder fer un dineret. I poder canviar el perquè. Perquè sí, perquè avui... Molt bé. Per què he triat aquesta cançó? Sisplau. Pol Bordes. Es diu Milú, aquesta cançó. Milú. Sí, de Pol Bordes. Per què? Perquè, com diria el nostre amic Josep Pedrerol, no sé si el coneixes, el Josep Pedrerol. No tinc el plaer. Hòstia, sí, el de... Pínxame, pínxame. És fortíssim. Bueno, pues, los vagos me dan pereza. Això és una gran reflexió. Hòstia, està molt bé. Està molt bé. Crec que no la diu ell i l'acabo de dir jo, però bueno. En tot cas, que ell diu, soc un gandul, però si faig ralet, ralet, plourà el dineret. Llavors, jo sempre he pensat que, tot i ser una mica gandul, en algun moment de la vida, per alguna raó X... Has de fer coses. He de fer coses i aconseguiran que em pugui... Bueno, que pugui viure la vida. Però sóc una persona molt, molt mandrosa, però tot i així crec que arribaré a ser alguna cosa a la vida. Però creus que penses que les coses ja vindran soles, no? Sí, és una mica aquesta la reflexió. No sé què us sembla. Creus que les coses arriben soles o creus en la cultura de l'esforç i que només ho aconseguirà les persones que hi treballen molta estona? No, que no ho aconseguiran aquesta gent. Ho aconseguiràs molt bé, de veritat. Ah, sí? O sigui, simplement per el fet d'escoltar aquesta cançó. Oi? I estaràs no procrastinant tant. M'agrada. T'agrada? M'agrada bastant. És que estem en època ara de deixar de procrastinar, eh? Sí. Cosa que fa molta mandra. Nosaltres, dius? Sí. Passem a la meva cançó. Sí, sisplau. Que no té res a veure... amb el que has dit tu. Buenos Aires. Una cançó molt poc coneguda, Marc. Una cançó molt poc coneguda que he escollit no perquè parli de la mandra, sinó perquè va arribar un moment en què sonava, hòstia, això i feia tanta mandra, no? No us va passar... Com el Gangnam Style, no, una mica? No, el Gangnam Style mai enrere. Ha passat de moda. És molt top, és com... Tu l'escoltes encara? No. Jo l'escolto de tant en tant. Fa un mes la vaig escoltar. De veritat? T'ho juro. No crec. Com la de Pineapple Pen. Molt aquesta top. Era bona, també. És molt bona. Hi ha una versió remix segona. Els remix són els millors. Però jo he escollit aquesta cançó per això, no? Perquè és la típica cançó que explota d'una manera tan exponencialment ràpida, no? Sí. Que els... 4 o 5 mesos, tothom ja s'ha cansat d'aquesta cançó. Vale, que ara després aniràs a Apolo i sonarà i la ballaràs i t'ho passaràs bé. Però fa mandra, no? Vull dir, jo la tinc a la playlist i la salto. Uau, jo no l'he saltat, encara. Ja, m'arribarà la mandra, vas avançar. Va arribar ràpid, però això passa sempre, tio. O sigui, els temes virals arreu del món que tenen... Bueno, és que aquesta cançó potser ha sigut la cançó més escoltada en tot el món durant molt temps. No, és la de la Shakira, jo crec, no? No. La Shakira va fer el rècord aquell de més visualitzacions en menys temps. Ah, està molt bé. No ho sé, Temón, que ara he escoltat i m'ha sortit un somriure, imagina't. Sí, a mi ara m'ha despertat coses. Lena Castell, la teva cançó. Procedim a escoltar-la. Top. No. I found a love for me. Avui... Estem coronant. Avui farem saltar el copyright, però només amb un segon, eh? Sí. Està molt bé, aquesta. No sé de qui és ni com es diu, però... Let's cheer on. It's perfect. Sóc un ignorant. He seguit el teu fil i he escalat més. He dit, la teva famandra, pues, aquest home provoca vòmits. Ah, no la cançó, l'home en si, l'artista. Sí, no, per res. Simplement, l'artista pot ser molt majo. No cal separar-lo, simplement les seves cançons són massa, o sigui, massa avorrides. La Ed Sheeran? Sí. La veritat. Estic molt desacord, eh? Què us cançons passa? Cançons avorrides són Pau Vallvé, no? Però Ed Sheeran? Sisplau, no diguis tonteries, Albert. O sigui, no. Ah, no. Tipo, Ed Sheeran fa molt pàdel, Albert. O sigui, perquè no és com qui molt pop comercial. Fa bola, és molt mandrós, és en plan, per què estàs tanta estona estirat sobre meu al sofà? Se m'està dormint tot el cos. Puc dir una cosa? Ed Sheeran, a dia d'avui, és el número 1 a Spotify. M'és igual. És conya? T'ho juro. Pues jo no tinc el plaer d'estar escoltant-lo, excepte ara mateix. Dancing in the Dark, no és aquesta cançó? No, perfect. Has dit perfect. Marc,
Farem veure que això no ha passat i ho tallarem després. No. Però diu alguna cosa de dancing, dancing in the dark. Pensava que es deia sí, així. Perdoneu-me, la meva ignorància... No té límits. A mi aquesta cançó em va agradar molt, durant molt temps. En sèrio t'ho dic. Però és que fa el boom i el perd l'endemà. Com Quédate, no? Ja, però tu si fossis un artista que et dediquessis a fer música, no t'agradaria que el primer dia fessis un boom i el dia següent ja és igual. El boom ja l'has fet. Ja, si no et taladres amb la teva pròpia cançó i t'has d'estar escoltant. Exacte. Merda, és molt intel·ligent. Quevedo està fastiguejat de la puta cançó amb Bizarrap. Jo sempre he pensat que si faig una cançó i arriba a 1.000 milions de reproduccions, deixo tot el que estic fent. És l'únic que voldria. Home, tio, perquè és una mica difícil. Que arribi. És poc conformista. Sí. No, molt conformista. Buf. Clar. Molt conformista. Molt, un milió. No, 1.000 milions, ha dit. Ah, 1.000 milions. 1.000 milions, clar. Que, okay. Que, o sigui, et retires. A 1.000 milions et retires. No. O sigui, jo no em retiraria. Però és que després tindries... He arribat aquí, anem sí. a seguir. O sigui, després tothom et perseguiria. Clar. El Barbazán. Bueno, si arribes a 1.000 milions vol dir que abans ja t'han perseguit una mica. Una mica, sí, segurament. Wow. En tot cas. Que, sí, en tot cas, hem acabat. Donaria jo per tancada la tertúlia, no? Bones tres cançons. M'han sorprès les vostres, de dir. Sí, sí? A mi m'agrada la teva. Necessito com tornar a reprendre les teves... Tornarem a escoltar-la, no pateixis. Vale. Després, no? Sí. Doncs donem per tancada la tertúlia. I ara mateix canviem el format, ara no va la secció de l'Albert, ara va la secció d'en Marcus Parcus. 94. Perfecte. Oh, check. Oh, check. Yeah, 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 yeah. Molt bé, d'acord. Jo vinc a enfocar la mandra des d'un punt de vista diferent, vale? Com que m'han dit que tu no ets mandrosa, ho faré una mica diferent. Portem molta estona, bueno, molta estona tampoc, però portem estona parlant de la mandra i de si som mandrosos o no, però crec que és important saber què és el que li fa més mandra a la nostra convidada. Nice. A mi m'agradaria. Però no així generalment, vale? Com que ho estem lligant tot amb la música i com que m'han dit que en nits esbojarrades, hòstia, com estic, fas de PD... Yeah. Epa, jo t'he vist, T'aniré dient grups, artistes Monja. I gent del mundillo, no? I tu hauràs de dir quanta mandra et fan de l'1 al 5, vale? Tornem amb de l'1 al què, no? De l'1 al què. I com que pel que sembla ens agrada que els nostres convidats contestin ràpidament i sense pensar gaire, et demano que així ho facis i que diguis el que et surt del cor quan jo digui el nom de l'artista, grup, etc. Vale? Vale, però 5 molt, 1, 0? 5 molta mandra, vale. 1 molt poca mandra. Vol dir que t'agrada bastant. Vale? Tinc uns quants, vale? Anem fent ràpid i tal. Això sí, et vull dir que si dius 4 o 5... ens aturarem i m'explicaràs per què et fa molta mandra. Una mica d'argumentació. No dirà mai, ja veuràs. No, el primer grup que tenim és Manel. 0. Perfecte. Quevedo. 2, 3. 2 o 3? Mullet. 3. Perfecte. Triquell. Fuà, un 5 gegant. Vale. Ei, com és? Wow. Clar, ara t'has de parar a explicar-ho. Estic pensant que fa molt poc vaig parlar d'ell i el veig saludar fa molt poc. Bueno, això no. Espero ho veurà, no et preocupis. No, no ho veurà. Ah, no sé. No, oh, merda, m'he fotut un berenjenal. No. Ho has d'explicar, has dit 5. No ho sé, em fa mandra, em fa bastanta bola. Crec que simplement és eufòria i la còpia barata d'OT. Llavors, com mai ho veuré i mai podré acceptar que... Potser fan coses bé, però home, no veuré. Vale, però no el Triquell per ser el Triquell, sinó per el que l'envolta. Crec que l'ha envoltat. Bon home, però la seva música no m'acaba tant. No la comparteixo, no passa res. Això és veritat. No passa res. És millor que no sigui el seu. Passem al següent artista. Charango. Buah, un 5 gegant. 5 també. Però en veritat, baixem-lo. Et podria dir 3 abans. 3. Tipo, per Sant Jordi estàvem posant Amaga de Primavera i òbviament l'estava tatarejant. Jo he de dir que és un grup que sempre m'ha fet molta mandra introduir-me, no?, a l'escolta. Estigma. O sigui, Charango, sincerament, és dels 3 grups catalans millors de la història. I eren agressors. Bueno, hòstia. Això no ho sé. Bad Bunny? Bé, molt poca. Un 1. Normal. Està bé, de festa i tal. Tu la poses als PDs, estic segur. M'has de venir a veure. No, ja vaig venir. I tornaré a venir. No sé, tenim projectes en comú. The Tietz. 2. Però per aquest disc, abans en fèiem molt part. Stay Homes. Bueno, ojo amb Stay Homes, 5. Hòstia, 5. Desenvolupa, sisplau. És com tota la música catalana... que no m'acaba posada en un mateix estil. Posada en un mateix estil ultracomercial per vendre, no? Johann Sebastian Bach. Hòstia, de l'1 al 5. Al meu carrer.
3. Conde per llegir. Ei, com? Saps llegir partitura? No, per llegir, llegir llibres. Hi ha molta gent que t'insultaria ara. Diria, diria, només poses música clàssica per fer altres coses, no? Sí. És igual, a mi també em fa pal. Buos. Un 5. Hòstia. Al·lèrgiques al pol·len. Ah, hi ha un argument per 5? Ah, no, no, després argumentarem. Al·lèrgiques. Al·lèrgiques, canvieu-vos a Spotify perquè és al·lèrgiques, encara. Al·lèrgiques. Crec que s'han canviat ara. Bueno, del 0 al 5 o de l'1 al 5, què dius? Ara estic en una època mandrosa, ets a dir un 4, em sembla greu. Ostres, per, argumenta. M'agradava bastant l'estil inicial i ara com no l'estic acabant de pillar, però ho entenc. S'estan reinventant i cunde bastant, vale. Però no el comparteixo encara. Has esquivat bé, no? La soc una portera que es deixa marcar. Taylor Exacte. Swift. Buah, soc una Swiftie, un 0. Hòstia, ets una Swiftie? Ets una Swiftie. Jo això no ho entenc. Se m'ha dit que és perquè sóc un home. Que sí, no evidentment, jo tampoc ho sóc. A mi no, jo he escoltat bastant i he fet l'esforç, i no m'agrada. O sigui, no és que... jo crec que si l'escoltés m'agradaria. No, jo l'he escoltat, no és que no m'agradi, és que no em diu res. Té les seves capes assegurades per com 40 milions d'euros. És una crac. Sé Tangana. Sé Tangana. Un 2. Un 2. Fa poca mandra, Poca, podria pujar cap al 3. La Ludwig Band. 2, està bé, està bé. Dos. A mi m'encanta. Ha firmat per ara per Ceràmiques Guzmán, no? Lil Dami. 4, 5. No l'escolto gaire. Jo vull trencar una llança. 4. A favor? Trencar, sí. Les vull trencar? Sí. Vull trencar una llança per Lil Dami perquè és una de les personalitats més importants d'aquest país. Ho he dit. Per què? Perquè va ser un referent molt fort i que no ho ha parat mai a la seva pràctica musical. És veritat. La teva ignorància no té límits. No tens ni puta idea. T'ho dic d'en sèrio, Crec que em molestava el rol que feia, no sé quina... Eufòria. Sí, o alguna cosa així. És igual. Bueno, al final és un personatge, no? Per això cobrava molta pasta al mes. I l'Aitana no et molestava, no? A la voz. És que això em sembla molest. L'Aitana no em molestava la voz. No he vist la voz. L'Aitana estava la voz? Lena, su. Un 5. Un 5. Un 5. Un 5. Desenvolupa. Un 5. Bueno, no cal, tots sabem per què, no? O no? Sí, a mi m'agradava més la primera cançó que va fer que les d'ara. Era bastant real. La de... Prefereixo que em passis la birra, que em tiris la canya. Prefereixo això que no pas... Jo l'escoltava per Instagram. Jo pensava allò de... Sí. Tant de bo m'esperis escurial. Hòstia, era l'himne... Mira, que ve per aquí. Era l'himne de TV3 i llavors, òbviament, te la reverejava molt. És evident. No pots competir contra Carles Porta. Tipo, Lil Dami, que són artistes succionats per la corpo, no? Però jo crec que és el que s'ha de fer, com a artista català, perquè si no, què faràs? Nosaltres acceptaríem, no? Un programa de la corpo. Bé, la corpo. Anem acabant. Vale. Queden dos. Melendi. Hòstia. Un 1. T'agrada Melendi? No m'agrada, però són molt bones, són molt bones. Jo si he de pensar una cançó de Melendi, no te'n sé dir cap. Jo tampoc. Sí, té des de... La estrella de mi corazón. Caminando por la vida, no sé qué en el tejado, un violinista en el tejado. El Colacao, és la cançó del Colacao, sí. M'és igual, però... El que fa ho defensa, o sigui, jo confio en la gent que el que fa ho defensa. Si després et vas a un podcast com aquí i no ho defenses, és com... Estàs destinat a la brutal facció, sí, sí, sí. Vale, doncs anem a l'última. Words. Però no menys important. Coldplay. Ojo amb Coldplay, Coldplay van rebentar... O sigui, van haver de fer 5 concerts més a Buenos Aires. I a Barcelona. Perquè... En faran pues com 4. Pues allà a Buenos Aires igual. I et diré un 1. No els escolto gaire últimament. Però hi vas anar a Buenos Aires? No, ojalà. Estava patat cada vegada que intentaves entrar. Vale. Són bons, o sigui, continuen sent bons, perquè no cal que reinventin, tenen un estil. Estan bé. Sí, estan molt però bé. Però són, bueno, és igual. Què vols dir? No, opina, no tallin les dades ningú. Al final són una banda que ha fet molts hits, però molts. És com la banda que conec després de The Beatles, no? Que ha fet més hits, no? Que conec. En fi, és igual, he dit una tonteria. I també te'n podria dir només un, O dues. Viva la vida. Viva la vida i Fix You, alguna cosa així. I Yellow. Yellow. Lena, vols saber quins són els grups / artistes que et fan més mandra? Tenim Triquell, tenim Stay Homes, tenim Al·lèrgiques al Pol·len
i tenim Lil Dami i Su. Soc la pitjor catalana que hi ha en aquest país ara mateix. No, o la millor, depèn de com ho vegis. Per mi la pitjor. Per què no has posat Julieta? No et fan mandra aquesta gent. Ja, hòstia, no, és que no he posat com coses així molt modernes. Bueno, sí, he posat detalls. No, tot és modern. Vale, perfecte. Està molt bé, estava molt bé. Molt bé. T'ha agradat la meva secció? M'ha encantat. Poc preparada. M'ha encantat, m'he sentit molt exposejada. Espero que... Bueno, això ho veu en 10 persones, no? Escolteu, anem a la secció que de veritat ha treballat, no? Una secció molt ben feta. La secció del meu company de vida, Albert Bazán. Joder, quina pressió de cop. Recordeu aquesta sintonia? Jo sí. Jo no. Benvinguts, perquè no t'has escoltat cap programa. Benvinguts a l'ascensor de les coses importants. Aquell moment... De què rius? Aquell moment on decidirem quines les coses que realment... Quines són les coses que realment són importants, no? Però avui no és una edició normal, avui és la versió de final de mes. I què passa cada final de mes? Explica'ns-ho, sisplau. Que jo faig un repàs de les millors propostes musicals, en aquest cas, les millors propostes musicals de l'abril, segons el meu criteri. Llavors, t'explico una mica, Elena, vale? L'ascensor de les coses importants és un lloc on les coses van amb calma, d'acord? És un lloc on no hi ha pressa i no hi ha grans moments. És un lloc on només... Què mires? És un lloc on només farem reflexions dignes de la tranquil·litat que es respiren entre aquestes quatre parets. Es respira una tranquil·litat sense precedents. Sí. Una conversa de les 6 dobles ve baixes. Les coneixem? No. No coneixes les 6 dobles ve baixes? No, és com masses dobles ve baixes. O sigui, de sobte són com... A veure, pots dir 6 dobles ve baixes? Són... Una dotzena de ve baixes o alguna cosa així. Mitja dotzena, no? Bueno, en tot cas... Per què? Les 6 dobles ve baixes? Al revés, és al revés. Són una dotzena de ve baixes. Ah, vale, perfecte. Hòstia. Avui estem molt malament. En tot cas, va, què farem? Què farem aquí? Doncs farem pujar i baixar conceptes, idees, on en el cas d'avui, propostes musicals del mes d'abril, vale. És a dir, àlbums o singles, vale, que han sortit durant aquests últims 31 dies, ja que abril crec que té 31 dies. Mentida, té 30. Té 30, perfecte. Per què? Perquè em considero una de les persones del territori català amb més coneixement de les bandes undergrounds i vull ficar una mica de rigor en aquest programa perquè avui ha sigut una disbauxa eterna i també perquè m'agradaria saber una mica quin és el vostre coneixement de les músiques catalanes. Vale. Que pel que he vist en la secció del Marc... M'has estat stalkejant Spotify? Sí. Ets d'aquesta gent? Hòstia, com? No, però no... Jo sóc d'aquesta gent. Has menyspreat amb molts grups catalans avui. És veritat? És veritat. Com ho farem? Fem el com de les dobles ve baixes, no? Com ho farem? Doncs jo diré una frase de les cançons que he triat. Uh-huh. Vosaltres haureu de descobrir quin és l'artista i així avaluaré realment quin és el vostre criteri dins de les músiques catalanes. Ok. I després parlarem una mica, no?, d'aquesta transcendència que crec que tenen en el mes d'aquest any. Sisplau. 2023. Abril de 2023, comencem amb l'ascensor de les coses importants. Començarem amb aquesta frase que diu... Si és que sóc un gandul, no canvio de bàndol, s'ha acabat el saldo, ralet, ralet. Això és la cançó que tu has escollit, no? Ara sonarà, no pateixis. Però és la cançó que... Si escull el color i que arribi la tarda, aquí no. Si és que sóc un gandul, no canvio de bàndol, s'ha acabat el saldo, ralet, ralet. Ho hem d'endivinar, no, Marc? Espereu. Ah, no. Sí, coneixeu la cançó? Sí, perquè l'has dit abans, Pol Bordes. Perfecte, m'has escoltat i m'has sorprès perquè l'Helena no m'ha escoltat. I no tinc un ordinador davant meu. I per què Pol Bordes? Perquè vull que sigui el meu Messi al tovalló de paper. Sabeu aquest concepte? Perquè sé que Pol Bordes arribarà a un lloc, no sé quin, però arribarà. Arribarà. Sempre vull ficar el meu suport en Pol Bordes per si algun dia arriba alguna cosa. Llavors, L'última hora del pati, el disc que ha tret fa poc temps, ens transporta una mica a la infància, no? Al lloc d'on jo mai he volgut fugir, i no sé si vosaltres us agrada molt la infància, però crec que sí. Sí, m'agrada bastant. La infantesa? Sí, la infantesa. Infància és el mateix, eh? No, infància és correcte, en català? Sí, i tant, i tant. Llavors, aquest àlbum és una mica l'àlbum que jo hagués escrit si tingués els mitjans i les ganes de fer un àlbum. Llavors, per això presido tant el Pol Bordes. Us ha agradat el tros que us he ficat o no? A mi m'ha agradat. Ralet, ralet, m'ha agradat. Figa el dinaret, m'encanta. D'acord. Ara anirem... Pots no ser falsa, eh? Bordesiana. Exacte. Vale. Ara anirem a la segona cançó. Vale, sisplau. I la frase diu... Se'm va córrer al terra quan vaig veure Se Playlist. Vam quedar per veure Netflix i vam veure Netflix.
A veure... Ara escoltarem aquest tros de vam la cançó. Vam quedar per veure Netflix? I vam veure Netflix. Busca. Vam quedar per veure Netflix i vam veure Netflix. Vam cap a la sortida, ho confonen amb l'èxit. El meu cap donant voltes com una escala. Espero que no tingui copyright cap d'aquestes cançons. Llavors, Muixca, no? Per què Muixca, no? Doncs des de Bon Dia, que sabia que la Muixca faria coses bones. Vale. I amb aquest àlbum, Tas Loco, que és un títol una mica raro. És un títol pèssim, he de dir. Que va sortir a principis d'abril, o no sé si va sortir per fora, és espanyol. I de l'única cosa que em puc queixar d'aquest àlbum és que té poques cançons. Llavors, té poques cançons, però amb col·laboracions no molt mediàtiques, que això m'agrada, com les nostres, i fa doncs, que l'àlbum tregui un suc doncs, bastant exquisit, no? Com nosaltres fem cada programa, que portem penya, que potser la gent no coneix, però acaba sent un bon programa. Llavors, us ha agradat aquest àlbum? No sé si l'heu escoltat. Jo no l'he escoltat i he de dir que segurament m'agradaria, però m'he d'actualitzar tant amb tantes coses. A mi m'agrada, Barres Guarres. Barres Guarres. M'agrada bastant, la Muixca la tinc a les meves playlists. Ok, perfecte. Doncs ara passarem a la tercera cançó, si no vaig errat, que diu i fa... Em provocava amb la mirada quan parlava, jo ho notava i feia veure que no me n'adonava. Us sona aquesta... aquestes barres? No. Ah, no, vas, que mira... Vas pel camí. Ah. És l'altra, Figa sí, Flowers. Sí, ok, l'hem escoltat. Em provocava amb la mirada quan parlava, jo notava. Va dedicada a la Julieta. Barres Guarres. Bueno, al final del mateix... Per què Figa Flowers, no? Doncs perquè estic convençut que vaig ser la primera persona de tot Barcelona segur. Que em va ser fan. Segur. Fins i tot un dia vaig intentar comprar una samarreta seva i encara l'espero. Jo te la fabrico per tu, si cal. Però l'has pagat, no, no? No, la vaig pagar. Però bé, Mossego, que és el tema que acabem d'escoltar, és un single oportú pel moment. És el single que sempre entra bé. I llavors jo crec que vam fer una cosa bona, que és després de l'èxit de la bachata, no? La bachata de Manuel Turizo, sí. Tocava una bachata catalana, llavors Mossego és la millor manera està de molt fer-ho. Guai. Està molt bé. Us mola, Mossego? A mi m'agrada. A mi també la recolzo molt. Ara han tret una versió Speed Up, no? Que és fantàstica. Sí. Bueno, esperar per diguéssim, TikTok, no? Sí, aquestes coses. Literalment. Bueno, i ara et passarem a una altra, que... Bueno, ara us explicaré què diu, no? Planteu-me una flor, penseu-me amb amor. Quan la llum empenya el sol, que es podreixin tots els fruits. O sigui, això no... Això és poètic, eh? Això no és un grup d'aquests, eh? Sabeu... No fa poesia barata. Sabeu què és? No, oi? Doncs ara m'agradaria que sonés aquesta cançó. A veure... Penseu-me una flor. Home. Penseu-me en amor. És molt maca. Que la lluna empenya el sol. Interprofona, això, eh? Que es podreixin tots els fruits. Podria plorar. Perfecte, doncs, sincerament, no sé si coneixeu o reconeixeu aquesta veu. Sílvia. Sílvia Pérez Cruz, exacte. No sabia que la Sílvia havia tret àlbum aquest mes. Jo ho vaig veure per Instagram, però sí. Bueno, l'escolteu doncs molt poc. Sí, jo ho he descobert avui per primera vegada i he dit, escolta, si la Sílvia treu coses, s'han de posar les coses. Ben fet. Això ben és un fet. Fet. Llavors, està a la meva llista del mes. Així que des d'aquí animo tothom que escolti Tota la vida un dia, que és l'àlbum aquest que acabem d'escoltar, una de les cançons, no? Amb el paio aquest que va anar... Com es deia aquest tio? Que va guanyar Eurovision, que era portuguès i cantava una mica com raro. No tinc ni idea del seu nom. No sé qui és? Perfecte. Jo tampoc. Esteu supermalament. No el nombrarem, tampoc. Us agrada Sílvia Abril? Sí. Sílvia Abril? Però Sílvia Abril és una altra dona, no? Sílvia Pérez vale, Cruz. Vale, també m'agrada Sílvia Abril. A mi d'acord. També. D'acord. Doncs passarem a la cinquena, crec, no sé quina és. Sisplau. I diu, de tu em vaig emborratxar, ia. I no et puc oblidar, ia. Sabem qui és aquesta personalitat? David Bisbal. Hòstia, no saps qui és? Ah, no, clar, que canta en català, no. Clar, tu disculpa. Lena, a tu et sona? No. Doncs escoltarem, perquè... De tu em vaig emborratxar, ia, i no et puc oblidar, ia, per això canto la cançó... D'ells em vaig enamorar, ia. No us sona, això? Hòstia, jo no ho he escoltat. O sigui, he escoltat tots els de detalls. Pues flashy no ice cream. Flashy is for the children, no? Una cosa flashy que jo... Flashy ice cream. Em sorprèn molt que no conegueu Flashy ice cream. No, jo el conec. El que passa que no sabia aquesta cançó en és nova. En tot cas, no? Si no Flashy treu tema, jo el ficaré a la meva llista del mes, eh? Em passaràs aquesta playlist. Sí, te la passaré. Gran. Us ha agradat aquest moment de cançó? A mi sí. Sí? Em dóna la sensació que tots tenen com... Canten amb el mateix to de veu. Sí. És com... Això s'ha dit.
això s'ho m'ha dit bastant. Ho has mimetitzat molt fort. Però a mi no em passa, eh? A mi em passa que m'agraden bastant totes aquestes cançons. Llavors, ara passarem a la següent, que em diu... Sisplau, anem acabant, com això. Com bombolles que han de petar, no hi havia lloc per nedar. No sé què és. Sí. Ah, sí? Jo no. Amb bombolles és la cançó d'Al·lèrgiques. Perfecte, anem a escoltar-la. No, i tu just... Llavors, una girl band que porto escoltant des de que van treure l'àlbum. Sí, jo no me n'amago, perquè l'escolto sempre quan estic treballant. Cants, crits i baralles, crec que es diu l'àlbum. Mm. I va sortir fa poc. I la veritat és que, si a mi em demanes un nom de la cançó de l'àlbum, no te'l sé dir. Però si em dius, acaba una cançó, digue'm la continuïtat de l'altra que està a punt d'arribar. Te la canto. Ah, sí? Això em passava amb els discs de Xarango. Els del cotxe, no? Els que tens al cotxe. Sí, ara sí, ja saps quina ve, no? Exacte. Us agrada... Bueno, no parlem de si us agraden les al·lèrgiques, perquè ja ens has comentat que no. O sigui, a mi m'agrada molt el que fan. L'únic que hi ha vegades que et pilla més antojo, menys antojo de certs grups. I m'ha passat això. Això passa. No passat, les havia explotat en altres discs. És totalment legítim. Són temporades. Vale, perfecte. Passem al següent, que diu... Baby, I need you. Perquè no sé què diu. Too long. Llavors, òbviament no sabeu què és. Ara l'escoltarem. No sé què és. Normal. Sents molt guai, oi, per portar un nou? Sí, per què l'he escollit, no? Doncs perquè nosaltres no som les típiques persones que desdibuixem la importància dels productors. No ho som. Ans al contrari, no? I per què? Escolta, he triat... Aquest es diu Icy Carlo. I per què he triat Icy Carlo? Perquè m'atreviria a dir, sense des a les mans, que aquest productor, que és català, entenem productor com a persona que té un perfil a Spotify i que creu en la seva música i que només tira instrumentals, crec que és el productor català beatmaker més escoltat del moment. Llavors, com pot ser que no triï aquesta persona dintre del mes d'abril, quan ha tret àlbum, que es diu Packing for the Trip? Llavors, no sé. M'ha agradat, aquesta te la demanaré després. No, hauria d'escoltar-ho, Hauria d'escoltar-ho. No, perquè... és... Packing, no packing, no? No, packing. No, packing. Ah, packing, sí. Packing sí. De... Packaging. The packaging, sí. Llavors, us ha agradat aquesta cançó? A mi m'ha agradat. M'ha agradat molt. Vale, és bona de chill out. I m'ha agradat molt la teva secció, també. No, és que no ha acabat. Perquè el més important és això d'aquí, nois. He fet... No te puedo. He fet un tire list. És boníssim. Ensenyeu a la càmera i ja. Ho ensenyo, no sé si es veurà. No, aquella. T'ho aguanto, jo t'ho aguanto. No, fica... vale. Bueno, sí, vale. Llavors, està molt bé, Elena, gràcies per fer-ho. De res. Llavors, com podeu veure, és un tile list del sensor del mes d'abril. Ah, ja l'has posat tu. Sí, llavors tenim, a la part baixa, tenim l'àlbum de Sílvia Abril, que no l'he escoltat. Sílvia Pérez Cruz. Què dius, Sílvia Abril? No ho sé, perdó. Sílvia Pérez Cruz, això és fortíssim. Sílvia Pérez Cruz, perquè no l'he escoltat. També tenim la cançó de Flashy Ice Cream. Sí. També tenim... Cants, crits i baralles. Ostres. Perquè l'Helena ja ens ha comentat el que pensa, no? Vale. Llavors, a la talla ara tenim Tas Loco de Mushka, Packing for the Trip de Icy Carlo, a l'àlbum de Pol Bordes i a dalt Mossego de Figaflaues. No sé si esteu del tot d'acord amb aquest mes d'abril. A veure, estic bastant d'acord. Jo no canviaria res, però perquè també va una mica acord amb les reproduccions que tenen, no? No ho sé, la veritat. Jo pujaria més Mushka. Puja-la, doncs, puja-la. Puc pujar-la. Pots arrencar-ho? Mushka. Però Mushka està en aquest punt de que comença a pujar, però no està allà dalt. L'hem d'anar donant copets. Mi, com vulguis. Què és això d'aquí dalt? Bueno, gràcies per preguntar-ho, perquè si ho he ficat és per alguna cosa. és perquè el mes d'abril ha passat una cosa històrica per mi. Ja sé que és. Bad Bunny i Post Malone van tocar junts en un concert. I van tenir problemes a l'hora d'afinar la guitarra i no sé què. Sí. I van tocar una cançó de Bad Bunny que no sé quina és, però... Sí, és la de... Yo no soy celoso, pero quién es... No sé quina és, però com que són els dos referents... És sobre àtic i baixos. Exacte. Condem molt. De veritat? És que no pillava les sigles. En tot cas, us agrada el mes d'abril com a tier list? Com a tier list? De Catalunya? A mi m'agrada. Sí, m'agradaria moure més, però no sé molt bé com fer-ho. Haurem de posar més pisos. Vale, perfecte. Doncs fem un aplaudiment, sisplau. Sisplau. Molt bé. Bazant, t'has currat molt aquesta pissarra, m'agrada molt. Lena. Què? Sento dir-te que arribem al final d'aquest programa. No. Però ha arribat un moment important. I és que... Ha arribat l'hora de dir-nos el prejudici. Aquella cosa que ens pot fer por, però que nosaltres animem a que tu et passis i ens toquis el cor i diguis, hòstia, aquests tios són així, i nosaltres diguem, hòstia,
A la farideta. Nosaltres fem el mateix. Vale. Aleshores, qui comença? Si vol, començo jo. Vinga. Vale, Elena, sincerament... Sí, jo... No diguis el mateix que jo, sisplau, t'ho demano. No crec. Jo vale. He pensat molt sobre això. Sisplau, gràcies. Estima, jo crec que ets la típica persona que un diumenge decideix fer unes carxofes al forn i està contenta. Hòstia, és molt bon prejudici. T'ho juro que ho he pensat molt, això. És tan bo. Que el diumenge és al forn... els diumenges deixes fer unes carxofes al forn per dinar. Aquest típic diumenge que no tens ganes de fer res i tu fas unes carxofes al forn i te les menges amb molta, molta, molta... Bueno, ambició, no? Sí, la felicitat de les altres persones em complau més que la meva pròpia felicitat, així que cuinaré per elles. Estimo les carxofes i els diumenges, així que visca. Hòstia, o sigui, Està bastant xula, m'agrada. M'agrada. Crec que no és el teu prejudici. Crec que em toca a mi, era aquest. Molt complex. Sí, sí. El meu no és tan complex, jo no me l'he treballat tant, és més bàsic. Uh-huh. Jo crec que ets una persona que surt de festa amb ulleres de nen de 10 anys i fa fotos amb una càmera analògica. Hòstia puta, és que... Literalment... I amb flash, però les meves ulleres són del Decathlon, 5 euros, si són d'adult, però de ciclista. Ah, l'he encertat també? També. Uau, soc superprevisible. Hòstia, està molt bé. Soc feliç. Hem encertat. Vale, però espera que queda el prejudici de la convidada. Lena, què penses de nosaltres? Sobretot, no ens has de dir el mateix que ens ha dit tothom. Eh? Sí. Uau, però és que són molt concrets els vostres. Molt, molt, molt. Però perquè portem treballant molt temps, saps? Molt, molt. Tant de temps. No sé si hauria de dir certes coses. El meu prejudici sobre vosaltres és conjunt i diré que un ve donat després de l'altre. A. Esteu enamorats. B. Feu competició per saber qui està més enamorat de l'altre. A veure, jo vull dir que és un prejudici... És una mica narcís, però sí. Sentim aplaudiments. Sí. Home, a veure... I intervencions. Bueno, sí. Jo puc dir una cosa? Digue-la, digue-la. Si una amistat profunda és estar enamorat... Avanti. Llévame preso. Com? L'àtima, de sobte tens un batant. No, que al final jo crec que tu i jo, Albert, som bastant amics. Sí. Som bastant amics. Sí. Aleshores, no considero que estiguem enamorats, no sé. Però et pots enamorar d'un amic. Com? Però no, el teu prejudici era que ens enamorem i que competim entre nosaltres perquè està més enamorat, no? Ja, això no... Però no perquè us assembleu molt a la vegada i llavors com... Yeah. T'he de dir que almenys no ens ha dit que sembla que parlem de que la vida és una simulació, com sí. Ens van dir. Que això és molt raro. Sí, però com sou els típics amics o enamorats que l'altre acaba les frases de l'altre? Ah, com la Lilia això ens passa, però creus sí. Que... Merda, Albert, estem enamorats. I com no ho hem d'estar, company? Ah, en fi, canviarem de tema, no? Per no posar-nos sensibles. Per no bromar-nos, no? Anem a fer la part final d'aquest programa. Sí, vinga. A veure com potser la millor. És una cançó que hem preparat i avui hem decidit innovar perquè en comptes d'agafar la guitarra, l'altre dia vam gravar amb el piano la cançó que farem avui. Mm-hmm. Llavors, la nostra gran tècnica, Andrea, ens la posarà i nosaltres la cantarem, d'acord? ¿Vale? Sí. Aleshores... Aquí tenim un altre instrument. Avui introduïm xilòfon, vale? Aleshores, què passa? Estic molt nerviosa. Lena, tu, o sigui, no hem descobert la manera en què tu et puguis introduir en aquesta cançó, però si a l'estribillo farem una tornada repetida, llavors si et vols unir, et convidem a que ho facis. Si no, pots gaudir. Conde. I endavant la cançó, sisplau. Oh. Això no és la cançó, eh? Molt bé, aquesta cançó es diu... Com es diu? Vagància. Es diu Tinc molta feina. Jo crec que es podria dir. Vale. Aquesta cançó es diu Tinc molta feina i diu així. Hòstia, no estic preparat ara. Jo tampoc. Sóc un vago, com costa aixecar-se del lavabo. Fa com 3 hores que ja no cago, miro-t'hi
TikTok i veig... Tinc molta feina. No tinc ganes de fer una merda. Tampoc tinc clar què és el que he de fer. No vull ser productiu. Amb prou feines tinc ganes d'estar viu. Soc mandrós, soc un gos. Porteu paper de vàter. Deixar de ser això. I què diu? No tinc ganes de fer una merda. Tampoc tinc clar què és el que he de fer. No vull ser productiu. Amb prou feines tinc ganes d'estar viu. Soc mandrós. Bueno, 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 bueno. Hem començat de fallits, però hem acabat intensos. Hem acabat bé. Eh? Què t'ha semblat la cançó? Sí, volia entrar-hi, però... Per què no hi has entrat? No podia, estava no massa espectadora. Tinc ganes! Perdoneu. L'he vibrat molt, amics. Escolta, Elena, tu has passat vull bé? Vull el xilòfon. Sí, un xilòfon final de... Home, a veure, vols? Sí. Ha sortit una mica fail. Disculpeu, Elena, t'ho has passat bé? Ja l'he preguntat jo ara mateix. Sí, però... Uf, abrumada. No passa res. Molt bé, ha sigut molt divertit. M'agradaria que fessis més pel·lis, perquè la teva m'ha agradat molt. Sí. Gràcies, Bazán. De fet, m'agradaria que fessis una pel·li, perquè no n'has fet cap, has fet un curt. En farem una d'aquí poc. Sí o no? Projectes futurs? Sisplau, gent, doneu-nos diners. Tornaràs a venir. Us faré una cançó que es dirà, doneu-nos diners, vull fer pel·lis. Sisplau, espero que no sigui mentida. Escolteu, la setmana que ve he de dir que tenim un programa una mica diferent i especial. Sí. Dit això, podem acabar el programa aquí. Esperem que us hagueu passat bé. I gràcies, Elena, i gràcies, Albert, i gràcies, públic, i gràcies, Andrea, i gràcies, Lluís. I gràcies, Lluís.